Bon dia, míster. Aquí Alejandro Gustosa per a Tarragona Ràdio. Primer de tot, què tal la setmana després de l'empat davant el Bilbao Atlètic i una mica ja més enfocats en la Copa del Rei aparcant la Lliga? Sí. Preparar la setmana pensant en la Copa del Rei, perquè el format aquest any va així, i intentar anar a Logroño i passar endavant de ronda i donar minuts a molts jugadors perquè també estiguin al dia i en forma i esperem que vagi bé. Com valores el Racing Rioja, un equip que està en una categoria inferior però que està en una situació no massa bona, quasi en posició de descens, no fa molt el Sabannàstic també en aquesta posició. Com valores l'equip? Suposo que ho hauràs analitzat. La Copa estem farts de veure sorpreses. No va de categories, no va de classificacions, va de partits a un únic partit, en aquest cas a casa seva, i segurament és molt motivats per guanyar un equip de superior categoria. Estem farts de veure cada any com equips petits amb un pen de grossos, i això és el que hem d'estar més en compte, que per aquí no ens sorprenguin, que la motivació sigui igual per part dels dos equips, i que si ells tenen ganes de passar de ronda, doncs nosaltres també. I si juguem a la mateixa intensitat que ells puguin jugar, doncs normalment, si ets millor, has de guanyar. Però si no iguales la intensitat, la motivació i la concentració, és quan tens problemes d'aquests partits. Preveus alguna rotació de cara a aquest partit per reservar els millors jugadors frescos o amb tot, amb la Copa i possiblement algun rival tot en cas de que es guanyi a la segona ronda? No reservo jugadors per el partit de Lliga. I si faig canvis, el faig perquè crec amb els jugadors que poso i que farem molt bon equip. I perquè crec que és un moment també ideal perquè molts jugadors que tenen menys minuts doncs en tinguin més. Però demà farem un bon equip. Per últim, els últims anys per al Nàstic a la Copa no han estat, diguem, no molt agraciats. Si no m'equivoco, només un parell d'anys s'ha guanyat el primer partit. Quina confiança donaria aquesta victòria de cara a reforçar la moral que ja està reforçada de cara a la Lliga? L'esport estàs obligat sempre, quan t'ofereix la competició, a intentar guanyar. Nosaltres, guanyar la Copa i passar, és continuar creixent i fent coses bé. I això ens dona la confiança, entre cometes, de que estem en el bon camí. És el que ens aportarà guanyar la Copa, perquè guanyar sempre és important i continuar amb aquesta línia. Hola, míster. Hola. No sé què de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquesta línia, en aquesta primera ronda de Copa, enfrontar-se amb un equip més petit de la segona federació, és el que deies, no? La motivació de l'equip perquè sigui una oportunitat també per seguir avançant una competició que d'avançar et pots trobar en el camí equips de superiors categories de segona i primera divisió. Aquesta va ser la motivació amb el Racing Rioja. La motivació és que som el Nàstic i repeteixo, un equip ha de tenir sempre l'ambició de guanyar i sortir a guanyar. I sabem que a la Copa hi ha moltes sorpreses, però el que he dit abans al teu company, si igualem la intensitat, la concentració i la motivació, si ets més bo, normalment guanya el que és més bo. Però això s'ha de veure i s'ha de demostrar demà. Si passem i després tenim un sorteig bo pel club, doncs encantat de la vida. Està clar que sempre intentarem fer el que sigui millor pel club. L'objectiu aleshores seria passar aquesta primera ronda, però quin és el màxim que hauria d'aspirar el Nàstic en el camí de la Copa del Rei? Un mínim objectiu per passar alguna ronda o simplement serà anar passant partit a partit? A vegades he dit al final. Partit a partit, anem a intentar guanyar demà. Després, si guanyem demà, encara no hem jugat, aviam què diu el sorteig i quan arribi el moment afrontarem aquell partit, però primer hem de guanyar demà. Però ens ho dirà el temps, això. Ens ho dirà el sorteig, però repeteixo, és que primer hem de guanyar demà i no ens regalen res a aquesta gent. També volia contar el rival, evidentment, el Racing Rioja, un club fundat l'any 2018, en sabem poques coses de segona federació, tot i així el camp és les Gaunes, on va guanyar l'equip, fins a 3 cops us enfrontareu aquesta temporada com a mínim a les Gaunes. Aquest factor de tenir un camp gran pot ser també un motiu favorable per jugar i també més a futbol, que no pas en un camp de capacitat de 2.000 espectadors, que és el del Racing Rioja. Sí, molt millor. Crec que això és un encert.
Perquè aquest partit sí que s'iguala molt si jugues en camps petits, en mal estat. Sí, crec que per nosaltres és millor jugar a les Gaunes i nosaltres intentem portar un ritme alt, que amb ells els hi costi perquè no estan acostumats. Logroño no sé què els hi passa al futbol, però quants equips tenen? 3, 4? 3 equips. Si juntéssim tots podem fer un de molt bo, no? Però bueno, és com bé dius, el tercer cop que irem allà. Aquest cas és el segon, encara ens en quedarà un altre, i aviam si podem repetir el resultat de fa 15 dies. Aquesta és la intenció. I bueno, també preguntar-te que aquesta setmana, evidentment, també és la Lliga Genuïna i es va fer la presentació. També com valores, no? Que tota aquesta fase es jugui aquí a Tarragona, aquesta fase de Lliga i sobretot aquesta presentació del Genuïn. Això és espectacular i a mi m'emocionen aquests nois. I crec que aquí el club la va clavar. O sigui, el que ha fet el Nàstic, que és l'inventor d'aquesta lliga, superlliga d'estrelles, perquè al final són unes estrelles aquests nanos, té molt de mèrit. I que la lliga li fes cas al Nàstic. És un cap de setmana per ells. A vegades els que ens pensem que som normals, som els menys normals. I quan pares amb aquests nanos em donen moltes lliçons dels famosos valors, de principis i d'actitud sempre positiva. Vull dir, ja et dic, ahir la presentació va estar molt xula, molt emotiva, i després té una cosa molt maca també, que són molt graciosos, tenen un sentit de l'humor molt maco. Espero que passin un cap de setmana molt bo i repeteixo, crec que la feina que fa el Nàstic aquí és molt, molt bona.